Us donem la benvinguda a l'entrevista eterna. Avui ens acompanya Maripepa Colomer, la primera aviadora catalana de la història. Gràcies per convidar-me. El seu nom pot sonar poc seriós i amb una mica de sorna, oi? Sí, gent que no em volia cap bé em va començar a anomenar Maripepa. Jo em posava dels nervis cada cop que ho escoltava, però al final no em va quedar una altra opció que fer el cor fort i assumir-ho. El seu nom complet és Maria Josep Colomer i Luque. Així és, un nom ben maco, oi? Va néixer el 1913 a Barcelona. Barcelona. Així que podem considerar que és vostè una pixa pins il·lustre. No recordo haver fet les necessitats al costat d'un pi. Vostè era filla de Josep Colomer i Girbau, un fabricant de teixits de Sabadell que era amic personal de Picasso. Ai, sí, Picasso. Pica, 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 pica. Va arribar a conèixer a Picasso? I tant que sí. Fèiem calçotades ben sovint. No vegis com es tacava amb la salsa romesco. I de les taques en feia obres artístiques úniques. Una llàstima que no hagin pogut perdurar aquestes obres. Doncs sí, però el que sí és una sort és que no perduressin els seus pets. Eren com una bomba mortífera. Literalment t'havies d'aixecar i allunyar-te. Uf! Una obra fètida de les bones, llavors. Continuant amb el seu recorregut vital, va obtenir la llicència de pilot el 1931 amb només 18 anyets, i aquest fet li va suposar aparèixer a la primera plana del diari La Vanguardia. Ui, sí, va ser tot un aconteixement. Que cofoia que vaig estar. No m'ho hagués esperat mai. Ara bé, també et diré que el resultat d'aparèixer al diari va ser contraproduent pels meus actes amorosos, ja que la notícia va espantar els xicots. Sens dubte que era una època complicada pel reconeixement de les dones en llocs fins llavors exclusius dels homes. Uf, doncs sí, va ser ben complicat, però jo ho tenia molt clar. Tinc entès que les seves primeres feines com a pilot van ser llançant propaganda per les platges des d'una avioneta. Era ben divertit. La gent quedava sorpresa al veure'm arribar. Potser es pensava que els hi tiraria un tros de pa amb xocolata. El que sí que m'ha sorprès és que fins i tot va pilotar i fer aterrar un zepelí. Quin tros de màquina! Una sensació indescriptible. No vegis com ruixia. Era com un lleó engaviat. Oh, oh, oh. Sens dubte eren unes màquines increïbles, però llavors va arribar la Guerra Civil Espanyola. Per Déu, el feixisme es va vindre amunt i va tacar de sang tot Catalunya. Vostè va quedar mobilitzada per la Generalitat, però sense graduació militar. Així és. Feia patrulles de vigilància per la costa a la recerca de vaixells i avions enemics. Tenia ordres de no actuar i avisar de qualsevol cosa que veiés. Però més d'un cop no em vaig poder aguantar i quan trobava un avió feixista m'amagava per darrere i els disparava. Pium, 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 pium! Un feixista menys! Bona aquesta. Però també es va encarregar de portar ferits amb avió del front d'Aragó cap a Barcelona i també transportar gent amenaçada de mort a l'altra banda dels Pirineus. Una tasca encomiable. Moltes gràcies. Va ser dur, però ho tornaria a fer. Vaig poder ajudar molta gent i això és el record que em quedo. En acabar la guerra es va exiliar amb el que seria el seu marit, primer a França i finalment a Anglaterra. Yes, of course. Anglaterra va ser la terra que em va rebre tot escapant dels feixistes. I quin és el seu millor record de la seva estància a Anglaterra? Bé, sincerament vaig tindre una vida molt tranquil·la, sense res a destacar. Ara bé,
Si hi ha una cosa que encara quan me'n recordo em sonen els budells, és l'horrible menjar dels anglesos. Més d'un cop vaig tenir ganes de sortir corrent, però tampoc tenia on anar i no em va quedar una altra opció que acostumar el meu estómac. Una vida ben trepidant la seva. Ha estat un plaer poder passar aquesta estona amb vostè. El plaer és mutu. Prem el like si t'ha agradat i subscriu-te al canal. Mari Pepa! Donem vida al català. Ell mai no et deixaria enrere. Vola, vola, la Mari no para i vola. Vola. Mari!